A la pantalla principal del mòdul de comportament, matèries, menú superior, comportament, podreu llistar les incidències mitjançant filtres i un cercador d'alumnes. Per defecte, us apareixeran totes les incidències no vistes i no enviades, ordenades per cursos. Les incidències automàtiques del dia anterior us apareixeran marcades en groc. A la columna Vegades, us apareix el nombre de vegades que ha passat una incidència automàtica. Si cliqueu Veure detalls, veureu el detall de cada vegada. A la columna Acció, hi ha l'acció que s'ha definit per aquell paràmetre. En el cas dels paràmetres que es notificaran per missatge mòbil o per correu electrònic, hi ha la icona Previsualitzar enviament, per veure com queda el missatge que enviareu. A la columna Estat es marcaran aquelles incidències vistes o enviades. I la data de realització. Si cliqueu Més informació, podreu veure quin usuari l'ha vista o enviada i quan. Si poseu el ratolí a sobre, podreu saber qui pot veure la incidència a la fitxa de l'alumne. A la columna Operacions hi trobareu les diferents operacions que podreu realitzar, com marcar com a vist, enviar correu electrònic o enviar SMS, editar una sanció creada, editar la incidència, comentaris i alumnes implicats.